Des que estic enganxat al mòbil, que no trobo temps per llegir les tragèdies de Sòfocles ni la biografia de Julio Iglesias, i tampoc els articles d'opinió de la revista Lectures, que per això la compro, per això. Al mòbil llegeixo molt, sobretot frases d'autoajuda i sobretot poesia, quan més curta millor, que s'ha d'anar ràpid fent cerques de vídeos, per exemple. Avui en dia les presentacions de llibres van a la baixa. Les omplen familiars, amics i els que suquen el vermutet que inclouen. En canvi, les presentacions de mòbils semblen l'ambient d'Eurovisió. Però mentre tingui mòbil seguiré llegint a sac frases d'autoajuda, que encara que no me les cregui, em fan exercitar la ment.